La psoriasis és una malaltia del sistema immunitari del cos molt comú que es manifesta amb inflamació i escamació de la pell. Avui en dia no té cura, però compta amb un nombrós número de tractaments destinats a millorar la qualitat de vida dels pacients. De fet, els metges investigadors es troben molt optimistes respecte a l'evolució del seu diagnòstic. És una malaltia complexa en el sentit de que n'hi ha molt tipus o subtipus de psoriasis, les manifestacions clíniques són molt diverses, cada pacient evoluciona el tractament d'una manera o una altra i la malaltia en si també evoluciona de manera molt diferent. I això es trasllada als pacients, com en Josep Llombart, un badaloní que la pateix des dels 17 anys, quan va començar a manifestar-se els primers símptomes. Jo no sabia que existia aquesta malaltia. El primer metge que em va mirar em va dir que tenia molta sort perquè jo la tenia però en un grau molt baix. Realment només tinc psoriasis al que és la part del cap, els colzes i els genolls. La primera reacció em van dir que no era contagiosa. Això em va tranquil·litzar molt. Tot i que la seva causa no està clara, se sap que la malaltia té un gran component genètic. Després resulta que jo tinc un germà que també la té i llavors em van començar que eren factors genètics. I els investigadors dirigeixen els seus estudis cap a aquest fet. Nosaltres el que hem vist estudiant un gen que es diu CCL4L, la població normal, la gent té, aquest gen es troba, en els catalans per exemple, entre 0 còpies o 4 còpies. I aquesta distribució entre tenir 0, 1, 2, 3 o 4 còpies d'aquest gen, lo normal, a la població normal, la majoria en tenen 2 còpies només. El que vol dir que podrem assumir, de fet assumim, que lo normal és tenir 2 còpies d'aquest gen a les nostres cèl·lules. Trobant conclusions molt esperançadores. El que hem vist en el nostre estudi, una de les conclusions més rellevants, entre d'altres, és que els pacients amb psoriasis que desenvolupen una malaltia més greu, una evolució més greu d'aquesta malaltia, tenen més de 2 còpies. Això el que permet no és curar el pacient, lògicament, però el que permet és pronosticar, abans que l'individu desenvolupi la malaltia d'una forma més greu, o sigui, quan el pacient ja ve a la consulta, en lloc d'esperar com evolucionarà, perquè això normalment s'allarga en el temps, és predir d'una certa manera si la seva psoriasis serà de les catalogades com a lleu o com a greu. I per tant, en conseqüència, dur a terme tractaments des de l'inici i no esperar que la malaltia ja està molt avançada, etc. Una de les molèsties més comunes de la psoriasis és la dificultat en la relació del pacient amb la gent. Tot i que no és una malaltia contagiosa, la visibilitat dels seus símptomes i la manca d'informació sobre la malaltia dificulten el dia a dia dels que la pateixen. Hi ha gent que té molta més psoriasi i llavors només els tractaments que ha de fer perquè no li vagi a més o per tenir-la controlada, doncs li ocupen moltes hores del dia. El problema de vegades és que com és algo que es veu fàcilment, doncs la gent, quan no coneix el que és la psoriasi, et mira en un primer moment amb una mica de desconfiança. Associacions com Acció Psoriasis treballen dia a dia en aquest camí. Sobretot el que fan és campanyes per procurar conscienciar la gent, per informar els afectats per la malaltia, es fan conferències, es fan trobades. Una curiositat de la psoriasi és que pot afectar en qualsevol moment de la vida. En principi a qualsevol edat. El que passa que normalment el seu debut, o sigui l'inici de la malaltia, sol ser entre els 30 i 40 anys. Raons per les quals és tan important la investigació sobre aquesta malaltia. Lògicament, nosaltres sempre ho diem, que cal creure en investigació, cal creure que investigar porta qualitat de vida, no a curt termini, sinó a llarg termini, però l'Estat ha de creure en nosaltres i la població ha de creure en nosaltres.